Yo lo que le voy a decir es que, Elena, cumplir la ley no es ganar contra ningú. Cumplir la ley que vosaltres heu tingut 20 anys per a poder-la canviar no és anar contra ningú. Si no se complís la llei, el primer que teniu que fer és anar als tribunals i dir, s'està incomplint la llei. Per tant, estem complint una llei que vosaltres vau fer. I per tant, després, quan parla de llibertat, el 94% dels xiquets han pogut anar a la primera opció que havien triat. I per tant, total llibertat, total llibertat. I per últim, si fem un balanç si fem un balanç de les aules que s'han tancat de la concertada, escolte, l'any passat, quan la responsabilitat la tenia el Partit Popular, la consellera català, es varen tancar més aules de concertada que enguany. Moltes més. Crec que al final enguany han sigut 3 o, en fi, molt poquetes. Però l'any passat i l'anterior, i l'anterior, i l'anterior, el Partit Popular tancà més aules de la concertada que no enguany.